moltes gràcies perquè un diumenge a la tarda moltes gràcies un diumenge a la tarda de desplaçar a mi us ben bé gràcies a l'alcalde i després de moltes activitats que no sé on era bé, no? Sí, doncs per fer un esforç també poder vindre aquí amb nosaltres i a la vegada avui és també felicitar i ens felicitem tots perquè ens hem esperat que l'alcalde vingui fins i tot dies el premi a Bacus. Molts ja ho coneixeu, no? A Bacus, de la seva setena edició, és una cooperativa que fa un reconeixement a les persones i a les organitzacions que han estat al llarg de la seva trajectòria realitzant una tasca rellevant i socialment notòria o el desenvolupament de nous conceptes o bases intel·lectuals que fomentin i promoguin el coneixement social en l'educació, la cultura i el cooperativisme i els sectors. Aquest és el segon premi que rebrà l'Arcadi aquest any. El primer fou el reconeixement de Manuel Muñoz de Catalunya, rebé a principis de l'any. Com que no es tracta d'explicar cap el que si vol no sabria què és aquest pare, no explicarà això. Llavors, l'alcalde, sabeu que és economista, i ens parlarà en aquell moment de crisi, que ja hem parlat diverses vegades, sobre els drets humans en aquests moments, no? Altra de l'esperat que hi ha per prendre els drets humans. Ell també és el president de Justícia Pau de Barcelona, i d'altres organitzacions que està molt però amb molta activitat i clarividència per a poder ara explicar una mica aquesta situació que estem vivint una vegada més i que esperem que algun dia es pugui donar demà amb les notícies amb un altre caire més alegre. Esperem que s'acabi. I res més. Després us dirigirem una cosa que tenim, però això ho farem al final. Gràcies. Gràcies una vegada més per ser aquí a la seu de Comunitat Gràcies, en nom de gent igual a la seu de la seva puntualment organitzant aquestes trobades al segment de la tarda, que és una estrella de Sant Lluïa, que és una estrella de les vegades, i sempre amb el meu que visitava el grup puntual a la seu de la seva gran venda, aleshores hi ha una civilitat molt llarga amb aquestes trobades, i pel que es demostra que hi hagi una gent que és el mateix temps, doncs també una sincerència que es troba en molts llocs. Això va ser impacte del treball que fa poc, no? I que tenim una assistència, diguem, números com ara, que és com el que s'ha fet. Per tant, gràcies a la meva, gràcies al grup, i per resultat, gràcies a vostès per estar aquí aquesta tarda. Es tracta de fer una mica els drets humans des de la perspectiva de la crisi en la tercera vegada. Com que vostès saben, s'acostuma a parlar de drets humans de tres generacions. Una primera generació que s'anomena la generació dels drets civils i polítics, aquells que nosaltres entenem com a drets més elementals, quan parlem de la nostra humana, i a més hem d'escoltar el primer de tot, que és el dret a la vida, i per tant la generació que escolta la pena mort, que es costaria en una cosa, el dret de llibertat, la política, l'expressió, els sindicals, etc. Però després hi ha un conjunt de grup de drets, en els quals jo m'agradaria sobretot, com és que xerrar, que són els drets que s'anomenen drets econòmics, socials i culturals. Perquè és evident que la nostra llibertat és molt important, és evident que la nostra possibilitat d'expressar-nos, de trobar-nos i associar-nos és molt important, però això ho tenim molt com a ple, ho hem tenim els nostres pares. Llavors es va pensar que la segona generació havia de ser la generació dels drets econòmics i socials, que és el dret a la feina, el dret a la salari digna, el dret a la pensió com tal, el dret a l'alimentació, etc. Aquest tipus de drets són per descomptat els que més afectats s'han vist per aquesta crisi. I després, en aquest lloc, hi ha uns drets que alguns anomenen de nova generació, que serien aquells que encara no van sortir en el llistat de la declaració que va ser el dret humà l'any 98, perquè molts d'ells encara es deien lluny, encara no eren uns palpables i aquí també, per exemple,
que és el dret a l'autodeterminació dels pobles. Però tot això és organitzat al conjunt d'aquesta programàtica de drets humans. Però també m'ha semblat que valia la pena dir d'entrada una petita cosa sobre els drets de primera generació, perquè tinc l'impressió que aquests drets són importants, i després parlar sobretot dels drets de segona generació, dels drets econòmics socials, perquè sens dubte són aquests que s'han vist més afectats per la crisi i pel tercer té caràcter econòmic. Però si el mateix volia dir alguna cosa de dos aspectes d'aquests drets de primera generació. Jo tinc l'impressió que amb aquesta crisi parla moltes coses polítiques, el que s'ha fet és eliminar la veritat de la seva informació, donar-nos mala informació, no permetre que tinguéssim accés a la informació com tal, que se'ns enganyi constantment. Això passa sempre, però en aquest cas jo penso que encara s'enganya més. Ens expliquen ara mateix, avui, sense anar més lluny, oi, que han canviat dos governs, que segurament eren molt dolents, que el govern de Mosper d'Itàlia, i el govern del Papa Andreu a Grècia, i que ens diuen ara bé una bona notícia. No, gens ni mica. El senyor Monti, que ara apareix avui les regles d'Itàlia, però és un país molt financer, ha treballat tota la vida. És molt pitjor. Diu que tot el Mosper d'Itàlia, no ho ni tinc creia. Doncs crec que el govern és molt pitjor. És un senyor que ha usat unes quantes notícies financers, un senyor que ha remenat tots els bancs de Correu, i ara ens va remenar la televisió. I tu, que sembla que sí, és la veritat. Un delinqüent per què és el que s'ha acusat de les seves delictes. Anem de davant d'una organitzada que es diu Goldman Sachs, que les fan les persones, ha pres les regnes d'Itàlia de pare. Qui ho diu això? Ningú. O molt poca gent. Això és una metàfora. Completament una metàfora. De manera que hem d'anar molt en compte, perquè en aquests casos de crisi s'amaguen moltes coses. Després, allà de l'exposició, ja no explicaré alguna més. I la segona conseqüència política d'això que passa a nivells, doncs que en bona mesura s'ha acabat la democràcia. S'ha acabat. Per últim, jo sabia que en un país que havia de canviar el cap de govern s'acostumava a les eleccions. Aquí les tindrem, perquè no veig clar, però les tindrem. I d'aquí quatre dies. Però el que ve a Itàlia i a Grècia han canviat de govern. No se'ns diu per les eleccions. No, només perquè els mercats financers han dit aquests i no ens ho veiem de Grècia i volem aquest altre. Això, en tots els aspectes, és un cop d'estat. Abans el feien les unitats, ara el fan els bancs, però els cops d'estat se segueixen donant. Jo estic segur que això és un moment. Les decimals, un moment. Un immens atemptat. A la vida política. La llibertat ens queda molt atemptat. I pensin vostès que els mitjans de comunicació ens atacaran sempre des d'aquest punt de vista de manca de llibertat. Perquè, entre altres coses, aquests mitjans de comunicació no són lliures. Estan precisament en mans dels poders financers. Estan en mans dels poders financers. Fixi-se en una cosa. A França, el diari més llegit, com vostès deuen saber, és un diari que es diu Le Figaro. Le Figaro, tenim un amo. Aquest amo va morir un parell d'anys. Va deixar el diari en els seus fills. Però els fills no volien l'herència i es van vendre el diari. Aleshores, el diari de Figaro l'ha comprat un nou home. I què és aquest nou home? Qui és aquest nou home que comprava el Figaro? Jo estava fent per internet i veurem la seva biografia. A l'actual amb el Figaro és el primer fabricant de vidres d'un pare de França. En segon lloc, el primer fabricant d'avions de guerra a França. En segon lloc, és un senyor que es creia en el seu currículum veuran que està condemnat a 9 anys de presó a Bèlgica per estafes comeses per aquest país. I aquest senyor no ha de mitjar mai Bèlgica perquè no ho digui. I finalment, aquest senyor fa mig any va ser destituït com a alcalde del Sant Poble perquè ara, 3 anys després de les eleccions, es va descobrir que aquest senyor havia manipulat el vot per fer-se un dia cal. Aquest personatge, excel·lent, s'ha multiplicat en dies de guerra. En segon lloc, espectador, amb un guany de presó a Bèlgica. Jo crec que el ciutat, com a manipulador de l'Ordre del seu poble, avui en dia, és semblant un senyor del diari més important de França. Ja diran vostès si en aquest moment de crisi no estem arriscats a informació. Però que ara permetin-me que us digui una petita cosa complementària. Aquest senyor, que es diu Serge Casó, tenim un pare, com la gent que i aquest pare no era estafador, que se sàpiga, però sí que era fabricant d'avions de bombardes.
Què li va passar a aquest senyor? Doncs que va fer de per dir. Va fer de per dir, sí, de per dir de mateix, no? De per dir de casament, no? De per dir, nosaltres en diríem en el sentit marco brandiano de paraula. Va fer de per dir. I d'aquí va fer de per dir, no? Doncs va fer de per dir d'un jove francès en el qual aquest senyor li va pagar tots els estudis. Li va pagar les estades de postgrau a l'estranger. Li va pagar les primeres feines que aquest jove va trobar al tornar abans. I un cop el va recolzar el moment, va dir, ara ha arribat el moment de desprenis. Ja t'he pagat molt, treballa, guanya tota la vida i torna els favors prestats. Aquest xicot, estic segur que li va tornar tots els favors prestats amb escreix. Perquè aquest xicot és un xicot, abraçada, és un senyor retirat, que es diu Jacques Chirac. No es pot imaginar una mica com funcionen les coses. I encara us diré una tercera informació. Aquest senyor, que es diu Dassó, i que el seu pare era el rei de Chirac, tenia un avi, la gent es diu que són ordinaris. Però aquest avi no es deia Dassó, aquest avi es deia Bloc. I vostès diran, doncs, aquest avi és de l'avi matern, perquè si fos l'avi matern, es deuria dir Dassó. Doncs no, era l'avi matern. Com s'ha fet que l'avi matern, el senyor Bloc, tingués un fill que es digués Dassó? Doncs no ho sé, perquè el senyor originàriament es deia Bloc. Però es va canviar el nom. I per què es va canviar el nom? Doncs perquè el qual el fill, i el qual el fill, es dedicava a la fabricació de l'anell. Però no es dedicava a la fabricació de l'anell de combat, perquè per aquest any era viu, i per l'anell de combat se'n tenia molt pocs. L'home es dedicava a què? A fabricar carros de combat, del qual, per cert, va ser el subministre de l'anell de França durant la Primera Guerra Mundial. Però vostès deuen saber que en francès un carro de combat es diu un char d'assaut, i vol que en castellà es diu un carro d'assalt. Aquest senyor li va donar tant d'activitat a la castellana que va no registre i es va canviar el nom. I de tot segon es va precedir senyor Dassó, és a dir, senyor Carro de Combat. L'am del pilot més important de França en aquest moment es diu senyor Carro de Combat. Només per la gent no diga com els mitjans de comunicació estan absolutament en greu. L'altre dia no era llegir un article que explicava qui governava els 12 consells d'administració dels 12 mitjans de comunicació més importants dels Estats Units, que en certa manera són els mitjans de comunicació més importants del món. Tots vostès deuen haver sentit parlar, doncs, del New York Times, deuen haver sentit parlar de la CNN, deuen haver sentit parlar del Washington Post, deuen haver sentit parlar de la Disney Productions, del Luxemburgo, de coses com estiu. Doncs sàpiguen que aquest informe que us dic presentava la llista de qui governava aquests 12 diaris, que generen un milió a la zona. Doncs miri, la llista d'aquests personatges ens deia que si a cada consell d'administració hi havia, jo deia, 14 o 15 persones, si estem parlant de 12 consells d'administració, 14 o 15 persones multiplicant per 12 persones multiplicant per 15 consells d'administració ens donen 180 persones. Doncs aquest informe ens explicava qui eren les 180 persones que dominaven els 12 mitjans de comunicació de l'Ordeans, que són els 12 mitjans de comunicació més importants del món. Doncs resulta que d'aquestes 180 persones, de 20, l'estudi no sabia que eren integrada. Però sí que ens explicava que eren les altres 160. Les altres 160, sense dir una sola excepció, eren directius de la indústria del petroli, directius de la indústria de les armes, directius de la banca republicana, directius de la indústria química, directius de la indústria farmacèutica, exmilitars del Pentàgon, exgovernadors dels Estats Units, etc. Cap dels senyors que governen els mitjans de comunicació republicana és una persona lliure, cap lliure. Tots són exactament allò que vostès els posaran que es deia que eren jovenets, almenys els més vells, quan eren jovenets, però és una cadena d'isolatge, una cadena que té aquests molts discos de millor, ara ja saben que els venen, però tots els discotecs a cada espai s'obrim, perquè era una lletra que fan, però si vol dir, i treu una llum. Doncs, molt bé, potser sí que algú us de record, que aquesta gran cadena discogràfica tenia un grup que era un gosset dormint davant d'una gramola. I segurament vostès sabran que aquesta cadena es deia Mare de Suar. Els hi asseguro que els grans mitjans de comunicació de llibertat no en tenen de res. Són la Mare de Suar. I els posem un exemple. Quan jo jovenet, com suposo que no hi ha molt de vostè, m'agrada llegir novel·les d'aventures. Els novel·les d'aventures es volien sortir uns personatges, mai va ser arribar a ser així de bons novel·les,
per què parlem d'un llinatge somalíes? Doncs trobem que llinatge somalíes perquè ho hem de gent, que segons els diaris, hi ha gent moltíssima, que es tindrien d'anar doncs, a saltar pacífics pescadors espanyols que van fer la feina per aquestes coses. Espanya, com vostè sabe, és un país que té un lloc de pesquera molt potent. Amb altres coses a Europa no serem potents, però amb la pesquera sí. Som un país que té una flota pesquera més potent del món. Per contaminar prou pesca en la zona del país, que la tenim molt escoltada, se'n van per camions de deu per pescar. I on se'n van? Se'n van a Marroc, se'n van al Sahara, se'n van a Mauritània, se'n van al Senegal, se'n van a Angola, se'n van a Mozambique, etc. Molt bé. I on veus què passa? Doncs que no hi ha temps, un vaixell d'aquests pescadors espanyols, un vaixell que es deia Alacrana, va ser segrestat per aquests pirates, en van retenir la gent durant una temporada, fins al final del govern espanyol va pagar les cartes, que avui hem de saber, aleshores els pescadors espanyols van recuperar la llibertat, i aquests pirates van ser jutjats i finalment van ser condemnats a 200 anys de presó, que per cert és una pena bastant difícil de complir. Sí. Aleshores, què passa? Doncs que aquests pescadors són sempre pirates. La pregunta és molt senzilla. Qui són els pirates? Ells o nosaltres? L'any 1985, la coordinadora espanyola de la Lligés va veure la primera publicació que havia anat mai, la coordinadora s'acabava de crear. I mira per on, aquesta primera publicació, la primera d'explicar l'organització, la segona publicació que era la primera que va entrar en tema, tenia un nom policia, i ens deia Olavès. I què deia aquesta publicació que es deia Olavès? Fins i tot no sabem, i no ningú s'estrany, que la flota de la Lligera espanyola era una flota que no feia altra cosa que robar la pesca d'Àfrica. S'enduien tonelades i tonelades i tonelades de pesca. I no pagava ni 5 en els països dels consumidors. Com no ho volen, pagaven 10% del valor de la pesca que s'enduien. Aquesta gent durant molts anys han regalat la seva vida de la pesca. Aquestes empreses, per cert, presidides per un impresentable, que es diu Pesca Nova, s'han anat a pagar totalment aquesta pesca. I finalment què ha passat? Doncs aquests xicots han pensat. I aquests xicots han pensat en una cosa que segurament no hauria d'haver fet, perquè mai estan a part, no es pot escoltar, han acabat la veure, s'han posat la veure dels pescadors i molts l'han negat. La forma, dolentíssima, no s'ha de pregar mai a ningú, ni menys amb una vellora. Però no fons, ve de tot l'or. Aquesta gent ha de cobrar la pesca, però no pot demanar normal la pesca, com sigui. Ara he vist un reportatge que explica que des d'aquests pirates actuen, la flota pesquera espanyola té por d'anar a determinats països africans perquè té por que els enganxin. I que en tres països africans, que es diuen Kenya, Tanzània i Mozambic, ja fa dos anys que la flota pesquera espanyola no hi ha. Com que jo dic, les captures globals de pesca han augmentat i l'estadística demostra que en aquests tres països la fam ha disminuït considerablement en aquests dos o tres anys. En resum, qui són els pirates? Ells, hem vist mai l'estat d'una pel·lícula, el diari, o un reportatge de producció que venia que avui entenia espanyol que se'n va robar l'Àfrica. Era molt viu, eh? Però no sé el que passa. Ens enganyen constantment. Per tant, com la primera víctima de la crisi, la primera víctima del desenvolupament, se'n és l'Àfrica. Se'ns enganya tot i per tot. Els dius que tinguin uns altres exemples, però els dius a més, perquè penso que això ja tenia prou, i jo podria entrar en altres temes. Primer problema, la veritat. Segon problema, ja els he dit, que la democràcia ha desaparegut del tot i la violència s'ha imposat arreu. Ara fa pocs mesos es va acabar una guerra tristíssima, una guerra al Líbia, que es va dir que s'anava a Líbia a protegir la població líbia que estava sent massacrada per un senyor que no era passant per la revolució, que es deia Gaddafi. Quanta gent s'ha mort? 50.000 persones han mort en aquests tres mesos de la guerra de Líbia. Però, escolti'm, sisplau, les paraules de l'arcabisbe de Trípoli, que com que diu allà, se suposa que res no passa. Què ha dit aquest senyor? Totes aquestes tropes de l'OTAN, entre elles les tropes espanyoles, no han fet altra cosa a l'Àfrica que massacrar a la població civil. En cap moment defensava. Els exèrcits francès, anglès, italià, espanyol, són responsables de l'assassinat de 50.000 persones. I què hem fet després, quan han arribat a Trípoli? L'endemà, 8 companyies petrolieres de l'Europa ja s'han decidit a desmallar per escoltar el poble. La guerra de l'Índia no tenia res a veure amb aquelles revolucions
que s'havien donat a Egipte i que s'havien donat a Tunísia, on la gent enfadada, però hi anava a l'Egipte. Està exagerant aquest risc, que la guerra dominia l'ha organitzat un dels més impresentables personatges de la vida política europea. Un senyor que es diu Nicolás Sarkozy, que fa anys que hauria d'estar a la presó, perquè aquest senyor que va fer va ser traïcionat en el govern del Gaddafi, agafar 3 o 4 ministres d'en Gaddafi, dir-los que es fessin el seu mando i que comencés, amb la gent de França, una guerra per la seva vida. En Gaddafi va estar en la guerra, per un primer any, però en tot cas els altres tampoc eren presidents. Els altres estaven alimentats per França. Aquests ministres van revelar com en Gaddafi, van començar una guerra que no quedarà, que en Sarkozy els hi ha guanyat el temps, i ara finalment què ha passat? Les coses han pres les enceses de la pròpia, però ara no la pròpia de l'Índia. Res de tirar la població. Però nosaltres no podem parlar d'ells, nosaltres volem tenir una pròpia, volem tenir una elecció, i si no, si no, no, i si no, no, i aquesta és exactament la situació. Com veuen vostès, en situació de crisi, la política va una mica malament. Però ja els he dit que jo sobretot volia insistir, més per la situació de crisi dels drets humans polítics, amb una situació avançada més important de totes, que és la crisi dels drets econòmics i socials. Per què és que aquesta crisi causa molt mal econòmic i social en el sud i també en el nord? Aquí hem parlat moltes vegades del sud, també en parlaré aquí, però no és sobretot en aquest moment de la crisi econòmica en el nord. Com vostès saben, la crisi més greu, la violació més greu de drets humans que hi ha, la més greu de totes, però no hi ha cap altra pitjor, és que la gent es mori de gana. Sobretot que la gent es mori de gana en un planeta que té aliments suficients. Ara fa 15 dies vam saber que tots els diaris van dir que en el planeta hi vivim 7.000 milions de persones, els van morir i estarà fa 15 dies. Però on té escriure i declarar que en aquest món, en aquest planeta, viure tot, podríem viure 9.500 milions de persones. I no fos en un dius. Durant que la culpa no és de la superpoblació, la culpa és de la mala distribució dels recursos, que uns ara tenen molts i que els altres en tinguin pocs. Aquest és el que està en. I aquesta mala distribució fa que faci una cosa esclarida. El passat mes de maig vaig assistir a una conferència que donava un senyor que segurament molts de vostès coneixen, perquè és nascut, no gaire lluny d'aquí, concretament de Tortosa, es diu Federico Mayor de Zaragoza i va ser durant més de 12 o 13 anys director general de l'UNESCO. Hem de suposar que el senyor té la informació perquè s'ha volgut molt a l'UNESCO i a l'ONU. I què ens va dir en aquesta conferència? Ens va dir textualment que d'acord amb les seves informacions 80.000 persones morien de gana cada dia. Els dic segur que aquesta és la pitjor informació de tots els nostres. Que un planeta que té aliments de sobres 80.000 persones moren de gana cada dia. Només per això, no ens hauríem de veure de totes les places que han acampat en Vicardini, dient que aquestes governes són impresentables. Que permeti que 80.000 persones moren de gana cada dia. Això no pot ser. Sobretot perquè hi ha recursos, perquè es veia si no recursos hauria de morir, per descomptat, però hi ha recursos. I això no pot ser. És més, l'ONU es va reunir el mes de juny de l'any 2008. L'ONU té una secció que, com vostès saben, està dedicada a l'agricultura i a l'alimentació, i és un FAO, com probablement ens sentia d'una vegada. Doncs la FAO es va reunir a Roma el juny del 2008 i va dir no pot ser que 80.000 persones morin de gana cada dia. Hem de fer quelcom. I aquest quelcom, de moment, va dir l'ONU, és crear el que es va anomenar un fons d'emergència. Uns diners que servissin per ràpidament assistir en aquesta guerra. L'ONU va estimar que aquest fons d'emergència hauria d'estar dotat amb 50.000 milions de dòlars cada any. I va dir, país o risc del món, doneu-me cada any 50.000 milions de dòlars i farem inversions en regadius, en camins rurals, en tractors, en bancs de pesca, en granges, en formació com a professional agrària, amb el que ho feu, i en pocs mesos edificarem la fam del món. Què van esperar dels països rics? Que ni pensar-ho. Que els seus estalvis eren molt limitats i que mai no ens tenien 50.000 milions per visitar la plataforma. Fixi-s'hi, aquestes declaracions, els països aquests, que els ponen a l'ONU, la feien el mes de juny de l'any 2008. Ja més mesos més tard, el 15 de setembre del 2008, esclatava la crisi financera arreu de la caiguda d'aquesta banca que es diu Lehman Brothers. Els governs de Reunió tingueren por
que això s'hagués extret amb altres bancs. I per Ferran van començar a ajudar monetàriament en els bancs. He calculat, perquè és la meva obligació, quants d'ells, des del govern de la República, des del govern de la Unió Europea, des del govern de Japó, de Canadà, d'Austràlia, quants d'ells s'han donat a la banca en aquests 3 anys. Però els puc assegurar, perquè és una cosa que a mi escrupolosament, que a les dades s'han donat a la banca 4 bilions 600 milions de dòlars. Si vostès fan una petita divisió, veuran que 4 bilions 600 milions de dòlars correspon a 92 vegades als 51 milions de dòlars que ho han donat. Dit d'una altra manera, amb els diners que s'han donat a la banca per a ells, per a ells, durant aquests 3 anys, s'hauria pogut arribar al món els primers 92 anys. I vostè s'ha de dir, com és possible que els governs s'obrin d'aquesta manera? Com pot ser que donin a la banca 92 vegades perquè s'hauria d'haver d'entrar contra la banca? Doncs jo també hi he donat moltes voltes. I al final, quan se'ls ha ocorregut, una única resposta. Els governs troben diners per ajudar la banca i no donen diners per tirar per la banca, perquè els governs que ajuden i la banca que és ajudada són exactament els mateixos, i són els mateixos, són íntims amics, i se'n van. I jo els dic, els demostraré. Aquesta fallida de la banca en el Pro de les 3 anys va representar la més gran fallida de la història nord-americana empresarial. Mai cap empresa havia fet una fallida tan gran com aquesta. Però la segona més gran fallida de la història empresarial nord-americana data d'una mica abans, concretament data de l'any 2002. Quan va anar a una altra empresa, el nom de la política de mobilitat, que seria Enron. Enron, en aquell moment, va atrapar en els seus inversionistes, o si em permeten dir-ho així, els va estafar 80.000 milions de dòlars. Aquesta empresa va robar el que era l'equivalent de supervivència de la part del món durant un any i mig. L'empresa va plegar, mai més ningú va saber. Però fa uns mesos vaig tenir l'ocasió de veure un documental, una pel·lícula que explicava com havia anat aquesta empresa en Roni des que havia nascut fins que havia desaparegut. I aquesta pel·lícula anava en paral·lel a la vida i miracles del president de l'empresa, un senyor anomenat Jeffrey Skilling, que era un senyor que l'havia perdut i no mereixença del senyor que l'havia aconsellat. Tant aquest senyor Skilling havia aconsellat en aquesta empresa en Roni que ara aquest senyor es troba a la presó tornant al quart dels 25 anys de pena que li havia passat. Ara estava la gent. Doncs molt bé. En una escena d'aquesta pel·lícula que existia aquí, sortia aquest de l'esquim, un dia que per ell devia ser molt important, era el dia que el senyor celebrava la festa dels seus 50 anys. Es veia una escena típica de festa de pel·lícula americana, molt de menjar, molt de luxe, moltes flors, moltes joies, molt que vostès vulguin. I en un moment de mirar aquest esquim apareixia en pantalla acompanyant de dos amics. Els 3 s'abraçaven amb força i els 2 amics li deien Jeffrey, som els teus amics, avui celebres 50 anys. T'hem pogut acompanyar, hem fet un viatge, ens hem desplaçat especialment per estar al teu costat, aquí ens tens, per celebrar-te la festa. Mirava escriure aquests 2 magnífics amics que acompanyaven aquest estafador de 50, no havia dit de 80 mil, havien de dòlars, i no t'ho veien ni tal gaire. Un es deia George Lepard, l'altre es deia George Lepard. Els parlaven i els dels protegeixen junts, exactament, els mateixos. Però això que estic explicant no s'està bé tan sols als Estats Units, això s'està bé a l'estat central. El mes de novembre de l'any 2009, ara per justos 2 anys, la reina Sofia va complir 70 anys. Com que jo quan estia liberant la música, vull veure un concert de celebració. El dia de la demà ens explicava com havia anat el concert. I ens presentava una fotografia allà a la portada del diari, i qui apareixia en aquesta fotografia? Home, doncs un estipulari apareixia la reina. Al seu costat hi apareixia el rei, que no és tant de suposar, perquè tinc entès que li va la música, però què hi tinc ara? Qui més sortia la fotografia? Doncs sortia la reina, sortia el rei, sortia el seu fill del príncep, sortia la seva mama la princesa, sortia les seves filles les infantes, sortia un marit que encara els hi queda les infantes, tot i que s'ha de fer un sassà aviat, i l'altre apareixia allà una escena bastant completa de la comunitat. I en aquesta fotografia hi apareixia una única persona que no era la família. Tots els altres els havien anat i un que no era la família que apareixia allà, jo vaig pensar que hi fa aquí. Aquesta persona s'ha infiltrat. I qui era aquest?
filtrada, com una mica més infiltrada, perquè va tot passar brillant. Aquesta senyora es diu Alma Oxer, i està casada amb un senyor que es diu Enrique Podín, i també de formador de l'impostor que té. Aquesta és la meva. Per tant, és evident que mai hi haurà diners de la fam i sempre hi haurà diners per la banca. I el fet aquest que hi hagi diners per la banca i diners per la banca és el que ens ha dut aquest cúmul de desgràcies que tant el primer com el segon doncs, ens ha portat per poder cobrir les necessitats mínimes socials de les persones. En el segon, no cal que se repeteixi, 80.000 persones per la vegada perquè hi hagi de la banca un escàndol que s'ha de molt gran treball. Però a casa nostra, això també passa bastant. Anem a una altra banda, destacant com els cal de dir, però de veritat, aquest any, com vostès saben, i com molts vostès de rebem aquí, no pujar les pensions. Què és que hauria del govern per pujar les pensions? 1.300 milions d'euros. Doncs miri, 1.300 milions d'euros per pujar les pensions, no hi ha. Però el govern no hi ha 1.300, sinó que hi ha serveis més, 3.600 milions d'euros, per pujar a una banca que estava completament fent. Una banca que està fallida, que vostè se la vegi d'una, que es diu Caja de Castilla-La Mancha. La Caja de Castilla-La Mancha va fer fina del tot, i el govern va anar a posar el diner per salvar-la. Per què la Caja de Castilla-La Mancha va fer fina? Senzillament, perquè com explica les pàgines econòmiques dels diaris, els seus directius, en lloc de donar crèdit a la gent, es donaven crèdit a ells mateixos i no tenen costum de les dues. I per altra banda, aquests directius d'aquesta empresa es van dedicar a finançar una contribució ruïnosa a l'aeroport de Ciutat Real, en el que treu un avió cada dia i ara que van dir que hi ha tan sols un avió. I qui era les cadenes pensantes que van fer aquesta família d'inversió i que ens ha costat tres vegades més que el fet de pujar les pensions? El president i el vicepresident de l'empresa. Qui és el president? Un senyor que es diu Antonio Hernández Montoro, senador del PSOE i membre de totes les comissions d'anticorrupció del partit. I qui és el vicepresident? Un senyor que encara no hi ha tres, si es diu Díaz Martín o Martín Díaz, però tant se n'altre, perquè un altre estat va amb la seva senyora, una senyora que també es coneixen, i que es diu, però que no és un penal, secretària general del partit. Així anem, que la crisi ens porta a aquestes situacions. Protegim el país i les protegim els pobres en els quals no els hi prenen res. Però això no és una banca, això també està a altres llocs. Per exemple, si ens n'ha més lluny, de la manca de pagament d'impostos. Vostès saben, ho acabo de dir, no? Que no són pujar les pensions. Què suposa en Espanya el pagament de les pensions? No ho diré, ho dic. Pagar a Espanya les pensions de jubilació, les de llarga malaltia, les de vida i les d'ofertat, que són les quatre pensions més importants. El govern espanyol li costa 110.000 milions d'euros a l'any. I el govern espanyol diu que no hi ha enlloc 110.000 milions d'euros per pujar les pensions. No n'hi ha. Però si no es compta d'una altra cosa, hi ha la Universitat de Barcelona, que sí, un veu fora. I ara fa pocs mesos van publicar un estudi avaluant quin era el frau fiscal d'Espanya. I el va avaluar en 80.000 milions d'euros cada. Si els caps per als impostos els paguessin, tindríem 80.000 milions d'euros més cada any. Si tenen en compte que les pensions suposen 110.000 milions d'euros, podríem pujar les pensions que hi 60 a un 70%. Si no es pugen, és perquè no tenim la cap dels impostos. Hi ha alguna voluntat política de recaptar els impostos? Cap ni un, cap ni aquí ni enlloc. Miri, ara fa tres mesos a França va ser processada la senyora més rica de França. Una senyora que es diu Olivia Betancourt, que com bé deuen saber, és el propietari d'un dels famosos laboratoris de perfumeria que es diuen L'Oréal. Per què va ser processada aquesta senyora? Perquè els seus assessors van considerar que l'estat ric hauria de pagar massa impostos i que van considerar que l'estat de la seva producció a Suïssa. Cosa que no va ser vista per si són dos dissenys francesos i no la processaran. Per cert, i per tant, aquesta senyora, que és la primera mesura d'impostos a França, va ser probablement la primera o la segona persona que més va defensar la candidatura electoral d'un tal Nicolás Sarkozy. I encara una altra cosa, el pare de la senyora Betancourt, ara fa 60 anys, va ser la persona que més va finançar el govern nazi de Vichy
perquè reviuïs de la resistència de la sobrecàrrega. I ara vostès, com a magistraries, hi posen la mà. Doncs, molt bé. Un dia que entres, les rins d'aquesta sobrecàrrega en cordeta, que és aquesta senyora Estorna, que no ho veig així, però deixant. I per què es torna aquesta senyora? Deia el diari, perquè no li calia de la llum, no li calia que la processessin. A França, deia aquest diari, el Ministeri Francesc Directe té un departament que s'anomena Departament de Grans Fortunes, que assessora a les grans fortunes franceses explicant-los quines inversions més gravables poden fer, per arribar finalment sense haver de pagar així, d'impostos. Legalment, a Espanya això no existeix. Això és una cosa que sembla. No sé si mai vostè s'ha dit, però a la SICA, les societats d'inversió de capital variable. Hi ha un petit truc que aquelles persones que són riques, sempre van seguir 100 persones, poden posar els seus estalvis i sempre gairebé no els fan pagar més que 1% de la zona. I ara és molt difícil que les persones que posen els estalvis a tu, que va, tu vas al banc i dius, escolti, jo vull fer una ciutat. I el banc diu, a tu dius el nom, el DNI, una nova persona, una nova persona que fan nom estarà. I que totes són entrau, posant 1% del capital. I vostè, que només un de les 100, tindrà una entrau per ser el capital. I així el seu capital quedarà segur. No és una estada, perquè és legal, però millorament és una diferència. L'altre dia el diari deia quins eren els més importants inversors en aquesta ciutat d'Espanya. Inversor número 1, i no hi havia un equip, quina senyora va a concerts o els diputats de l'Espanya. Inversor número 2, un senyor que es diu Amancio Ortega, el senyor més ric d'Espanya, propietari de Zara, de Massimo Dutti, la Inditex i la seva desempresa. Aquesta és la situació. Els que venen de pagar impostos no els paguen, i com que no els paguen, no ens ho sortim. I encara, aquests són uns quants, perquè hi ha uns que ja són els seus fills. No són els que deixen de pagar impostos. Són aquells que estan formant perquè estan domiciliats en paradisos fiscals. Molta gent està funcionant per les digitals i per vostès ho saben, els grans cantants, els grans futbolistes, els grans tenistes, els grans artistes, aquests es domicilien en paradisos fiscals. Però, atenció, els que més estan en paradisos fiscals no són cantants, són nou, estafadors, tenistes o futbolistes. Els que més estan en paradisos fiscals són els bancs. Un dia que vostè, una gent que és del país, no fa gaire tots d'aquí. Els grans dos bancs espanyols, és veritat que quan se'n surt no deia que els bancs són els espanyols, però vostès saben que els bancs són els espanyols només són dos, i una se'n sent també, i l'altre és el global, perquè els altres bancs són medianos o pequeños, no són grans. Això és com aquell vídeo que deia jo, no penso en pas ni en un, diu que són els bancs valencians i el bancs de l'altre. Ja està, ja que la nova cosa, no cal dir el problema de l'altre. Les que hi ha al país, sense dir noms, els bancs són els espanyols, exclòmeres, disponen de múltiples sucursals en paraísos fiscals en los que se dedican sistemàticamente al blanqueo de dinero procedente de la roca. Els dies que el propi Mòbil Santander enganxats amb la roca fins al cap. I jo vaig pensar, doncs ara el Mòbil Santander passarà en aquest diari el que acaba de dir. El Santander va haver de presentar el balanç al cap de pocs dies, demostrava que tenia filials en 15 paraísos fiscals. I el Mòbil acaba es pitjor, perquè 15 dies després d'aquesta declaració, tot el Consell d'Administració del Banc Mundial, no hem de dir, el Consell d'Administració del Banc Mundial, presidit en aquest moment per un senyor que es diu Emilio Ibarra, no Ibarra, com és de suposar, sinó Ibarra, acusat que el seu banc mantenia diners en paradisos fiscals, però no resolant el problema del Consell d'Administració. Que tots els consellers del Banc Mundial tenien grans fortunes a les Bahamas, a la Seychelles, a les Illes Caimán, o a les ja ho veuen vostès. No hi ha diners pels serveis públics, hi ha diners per tots aquests bancs. Bancs que, com vostès saben, s'han d'involt en les indemnitzacions de les milions. Ahir ho van dir, tenia un equip, posava un diari que no es van beneficis, el seu equip acabava de cobrar abans d'ahir 10 milions d'euros a compte dels beneficis. Mentre estiguem aquesta gent de crisi i gràcia. I aquests els he sigut que ningú els passegueix. Ningú els passegueix. Ningú. Els diners que els pregreixen, ni pensar-ho. Ara, doncs, el temps, el senyor Godín va ser processat per la llei. Una jutgessa de l'Eta va crear. I li va dir, senyor Godín, perquè vostè és el president de la Banca Santander
i acabo de descobrir que l'Ada Santander ha comès un frau fiscal presumpte, si no seria presumpte en aquest cas, de 600 milions d'euros. Vostè és el president i ha de venir a declarar. Vinc a declarar, però porti amb vostè no 600 milions d'euros, que jo dic que arribarà de 4 expedients, i el primer expedient suposa 124 milions d'euros. Vinc a declarar i porti amb vostè els 124 milions d'euros. Perquè si jo vaig clar la seva declaració, vostè se'n podrà tornar a casa seva. Però els 124 milions d'euros estaran aquí fins que la sentència tindrà la mena. Com que em vol dir, és molt imant de la seva llibertat, tens una falta d'anar-se'n corrents cap al jutjat a declarar acompanyat dels 124 milions d'euros. Com que el jutjat li havia parlat, doncs volgués el col·lectiu, que el senyor Zonar no tenia 124 milions d'euros, no podia anar al jutjat. I aleshores va agafar una furgoneta blindada del seu banc, me li va ficar els 124 milions d'euros, i ell i furgoneta se'n van anar a parlar. Ell va posar el segon pis a fer la declaració i la furgoneta de suposar que es va acabar apareixent. Però sobre la qual ens donava molt bona informació el diari de l'endemant quan ens deia «Hay un botín dentro y otro fuera del portal». Estava volant i es va seguir allà al garatge. Molt bé. El jutge li va dir a la dieta, li va dir a la botín, se'n vagi a casa seva, però deixa el 124 milions de grosoria, que no vull normes. En botín se'n va anar a casa seva i va deixar el 124 milions de grosoria a la taula. Però és que la jutgessa no s'hauria de dir de la taula, perquè això és més aviat perillós. I va ordenar que s'ingressessin immediatament a la font de corrent del jutjat, oberta en el Banc Espanyol de Carito, que ja ho vols entendre, presidit per una senyora que es diu Ana Patricia Botín, filla de Porta. Quan els periodistes van veure aquesta escandalera, se'n van anar a visitar immediatament. En el cos de la seva ministra d'Economia, que vostè recordarà que es diu Pedro Soltes, i li van dir, escolti, senyor Soltes, miri que diu la jutgessa, que el motiu li està trobant els 24 milions, se suposa que vostè en defens dels ciutadans i anar corretge per ser el senyor Botín. I en Soltes, que els estiguessin cremant, diu, no, que contra el Botín no tindrà res. El Botín és un senyor encantador, és un senyor bona persona, és un senyor treballable, és un senyor simpàtic, és un senyor cordial, és un senyor que les coses no hi ha res que contra el Botín. Molt bé. Per què en Soltes té les declaracions? Era un amic del Botín? No en tinc ni idea. Per tot cas, en Soltes sabia perfectament que li calia estar amb la negociació amb els bancs. Perquè tots els responsables econòmics de tots els partits polítics, i en Soltes hi era el responsable econòmic del seu partit polític, saben que han d'estar amb bona relació amb els bancs. Perquè el últim cop cada 4 anys, que és allà, quan hi ha eleccions, han d'anar a reclamar els bancs diners per finançar la seva campanya electoral. I el president del govern diu, eleccions a la vista. I ha d'haver els diferents responsables econòmics i diferents partits polítics a mirar de retrocivar-se diners per finançar la seva campanya electoral. Perquè si tenen diners, ho poden fer una vegada. Si no poden fer una vegada, tindran por. Si no tenen por, se'n tenen escolta. Si no tenen escolta, tindran por. Si no tenen por, tindran tant d'anar a això. I cada vegada que el president del govern té eleccions a la vista, ells comencen a voltes a veure on treuen els diners. I aquestes voltes tenen un recorregut que tots coneixem. Primera etapa, Banc de Santander. Segona etapa, Banc de l'Equipal. Tercera etapa, la Caixa. Quarta etapa, la Banc de la Música Catalana. S'ha de fer un lloc de la Caixa. A veure si aconsegueix això. I per tant, ell deu conèixer molt bé aquella expressió castellana que diu nunca guardes la mano, no li té de govern. El Equipal mai guardes la mano, no ho dic, mai no ho dic, veu els impostos, i mai no ho dic, veu social, la gent, amb les expressions que no. Suposo que s'entenen aquests mecanismes perversos que avui en dia d'anar a això. És l'únic que els hauríem d'estar. No és l'únic, però és un tracte resumit. Hi ha altres possibilitats. Per exemple, que si el govern posa diners a la banca, el mínim que podria fer és quedar-se que els bancs de l'Ubida. S'ha de pensar la Caixa Castellà de Manxa, que ho faria uns altres en 6 milions. Un cop ha sanejat la banca des de les perles, ho ha quedat com a banc de l'Estat, és el que hauria de fer. No, ho han regulat a la Caixa de Castellà, perquè ho utilitzi. Ara, perquè la regla d'aquí per dies que passa, amb dues o tres caixes encara més sang que la Castellà de Banc, que és la Caixa de Catalunya, que com vostè sap, està referint del tot, i que ho veig quan posar lleig, la caixa aquesta de Tigromín, que és la de Sabadell i Terrassa, etc. I fins al any, aquest dia impresentable, dues caixes gallegues, que el dia abans de clarar, el director els van donar l'autoindemnització de les tribunes. Els bancs s'haurien de deixar anar. No s'ha de salvar ni un. Jo el que vull és anar a la presó tots, només faltaria.
a tots els responsables, no tots en general, tots aquells que estiguin implicats en conversions d'aquesta manera. Això és fet? Sí, però no sou ells, no fan ni. Que deixen entrar els bancs i ho posaran els banquers. A nosaltres no hem fet res de res. I vostès li reclamen, però si ens deixem cau els bancs, tots nosaltres haureu de bancs, perquè els bancs ens pagaran. Segurament no ho saben, que el Banc d'Espanya garanteix a qualsevol persona que tingui una compte corrent els primers 100.000 euros de la seva compte corrent, suposant que el banc pagi malament. Molt bé, 100.000 euros en què ho garanteix. I vostè li reclamen, i si en tens més de 100.000? Si en tens més de 100.000, en tens bastant, això d'entrada. Però, d'altra banda, sempre hi ha la trampeta de poder-me posar 100.000 en aquest banc, 100.000 en l'altre, i el més garantit dels seus llibres. Els bancs s'han de deixar caure, no només que ho tenim. I a més, això que diu, que algú us faci qualsevol dels sectors, saben qui ha dit això de cada les setmanes que han deixat caure? Un senyor que massa d'esquerres no és, que es diu Jordi Puig, i un altre que massa d'esquerres tampoc és, però vostè n'és, que es diu Gordon Brown, que era ministre de l'Anglaterra. Això ho han fet a Anglaterra o als Estats Units. Aquí, a protegir i el donar diners als bancs, tant com puguem, i els que no cal els tenen deixats, donar-los a l'altra banda. Què diuen a l'altra? Llavors jo crec que s'està fent en aquest país, i per això les dificultats socials són enormes. Dificultats socials, per descomptat. Altres dificultats, també. Davant d'aquesta institució de bancs impresentables, fem que ja arribar al moment, i aquest crec que és un tema que i el tractat alguna vegada, però la pregunta que per sobre. Vint i sis de la situació dels bancs i dels banquers, em penso que ha arribat el moment de plantejar-nos en allò que ara se'n diu banca ètica. I una cosa només pel damunt és el moment de començar a tractar el tema de banca ètica. Aquelles banques que no es calculen, aquelles banques que garanteixen que els seus clients tinguin una bona rutina. Reconem que la situació banca ètica és inversemblant, perquè la taula banca, la taula ètica i junts, no els hem de una vegada em va donar un periodista i em va dir, escolti, a vostè li interessa això de la banca ètica. I sí, li trobo una proposta i un suggerit. Diu, però vostè s'ha donat compte que la situació banca ètica és un oxímoron. I em dic, però no, perquè això d'oxímoron no s'ha dit mai. De veure que el portó diu, no per res. I em va dir, escolti, un oxímoron. Diu, és aquella paraula que fan servir els filòlegs. Per referir-se a l'oxió de dues paraules, en què la primera anul·la i es manifesta a la segona, i la segona anul·la i es manifesta a la primera, perquè és a dir, la paraula blanca per se desmanteixa la paraula ètica, i la paraula ètica per se desmanteixa la paraula blanca. Em va agradar aquesta idea d'oxímeron, i em vaig proposar a mi mateix de fer una petita col·lecció d'oxímerons. Vaig a la font de dret i vaig dir, oxímeron, banca, doncs ens arribem. I de com penso, però jo surto al carrer, veig que passa una furgoneta i la furgoneta va ser la que vinte i a mi no. I com? O que ara sempre jo m'agrada, però és que em va semblar un domingo que sí, però no hi va. En veu que ara que vinte i a mi no, que jo m'ho intento. Llavors, està un bon agradat, poso la ràdio i sento que per la ràdio ho diuen. I en aquesta població, òbviament, població ibèrica, ha caído fuego a mi. I no, no serà fuego, no serà a mi. Però les dues coses penso que són tan complicades. Ja contenen la llumineta, banca ètica, que és metàl·lica, fue com a mi. Em trobo un company i em diu que faci una col·lecció d'oxímeron. Diu, deus haver posat el més famós de tots. I vaig dir, sé qui és, no hi ha el que és de saber. I vaig dir que em generirà la llumineta. Positivos.
Tots els diners que vostès han depositat en aquesta banca aniran tan sols destinats a tres finalitats. Primera, generació d'ocupació. Segona, cultura i educació. Tercera, medi ambient. I se'n va. Doncs bé, saps que els teus diners poden tenir utilitat, no és popular. La manera nostra de reaccionar amb això hauria de ser trucar al mig, comptes a la banca. Vostès ja n'hi haurien i totes van per internet. Però llavors tampoc tal que hi vagin per tot, per al rebut de llum i de l'aigua, poden anar aquí a la cantonada. Si és que era una caixa, però que ja ho veiem, perquè van el rebut de l'aigua de llum, però que ens van rebut de l'aigua de llum, el banc mai saps que res ens tenia jo, a mi em va donar el sol viu, i un dia els hem de carrer, que carrer no som. No hi ha de cop mal pot fer la banca amb el teu cos de carrer. El dia que el banc no pot fer mal, és el dia que has estudiat 5.000 euros, i te'n vas i escolti, aquests 5.000 euros posen 3 anys. Ai, ara sí, però llavors el banc sap que en aquestes anys aquests diners són seus i en pot fer el punt. Per tant, jo diria que vostès, amb el llum, l'aigua, el telèfon, no l'han d'anar. Home, no sé ni se'n entén, però l'han d'anar, no sé ni se'n entén. En general, a la cantonada, això sí. Ara, després, quan tinguin una mica d'estat, les faig i tant si ara, però no, acabaran participant amb mi, amb aquest compte, en aquesta especulació financera de la Nova. Dues altres coses més per acabar, perquè això que es tracta d'una vida col·loqui, però encara els hi volia dir dues coses més. Aquesta situació de crisi acabés aportant. Doncs un altre problema que vostè sap que és molt important, que és que han augmentat a qualsevol energia del que ha dit per la por, aquest quantitat de gent que diem sense sostre. Gent que han estat fruit de que no vull fer una hipoteca, molts han trigat fora, alguns afortunadament s'ha pogut recollir a casa dels parents d'amics i altres estan directament al carrer. I en el moment que estàs massa dins del carrer, la teva situació es deteriora i en un moment ja no saps què la sentirà. I què fas les sentirem per acabar la gent? Doncs els caixos automàtics, doncs les portes del metro, doncs alguna ciutat municipal, doncs el moment. Càritas a Barcelona, a principis d'aquest any, ens deia una cosa realment important. Ens deia que a Catalunya, per cada un d'aquests sense sostre, d'aquests diguem-ne rodamons, que busca refugi a la seva ciutat, hi haurien, si ho volguessin, 100 pisos buits a la seva institució. 100 pisos buits d'aquests que es van construir amb la fòria del cotxe, que al final no es van vendre, i que ara sap que encara se'n faci l'au, esperant que el dia demà el vagi. Es dona compte de la imparcialitat econòmica de la primària. Els pisos han de fer per donar-se com la gent? Doncs no, tenim centrats de pisos aquí i tenim centrats de persones allà que no tenen tot. A quina economia més demencial ha arribat? Això és la violació del dret a l'habitatge, que és molt important. Doncs no. Dues coses més per acabar. La següent. El greu problema, probablement el més greu problema de gran de la crisi, és aquell que encara no hi ha una tensió i que es diu l'atur i la desocupació. Això sí que és una violació d'un dret bàsic, que és el del treball, que vostè sap. I en aquest moment hi ha 5 milions de persones a l'estat espanyol que no tenen dret a tenir feina. Alguns tenen dret a l'atur, altres no. Però el dret a tenir feina no ho tenen. La pregunta és molt senzilla. Podran aquests 5 milions de persones trobar feina? I la resposta és mai. Es pot trobar feina per 15, per 20, per 30, 50 mil persones, per 6 mil persones, potser per 1 milió de persones i tot. Però per 5 milions de persones no trobarem feina mai, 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 mai. Ara no s'ho fem, però l'única cosa que es pot fer. I vostès ja diuen que és l'única cosa que es pot fer. Vostè diu, molt elemental, repartir entre tots el treball existent. Que els que tenim la sort de tenir feina treballem una mica menys. Perquè aquests que tenen feina treballin una mica més. I vostès em diran, estàs parlant d'utopies. No, res d'utopia. Mirin, ara que veig el diari, que fa 15 dies van fer les anivelacions primàries a França per saber quin seria el candidat socialista que reivindicaria amb el senyor Sarkozy a les properes eleccions. Va guanyar un que no m'agrada, que es diu François Hollande. Però el que va perdre no sé si m'agradava, no perquè fos que veiés a Sant Jordi, m'agradava per les raons, perquè és la senyora que es diu Martín Obrí. I per què m'agradava la senyora Martín Obrí? Perquè aquesta senyora, si us recorden, fa 10 anys, i era ministra de Treball de França. I quan era ministra de Treball de França, va treure un decret, segons el qual la jornada de la França passava de 8 hores a 4 hores cada dia. El qual volia dir que la jornada setmanal passava de 40 a 25 hores. Va agafar les 5 hores que sobraven de cada treballador, les va passar als aturats i en dos mesos,
França, que eren orgulloses que les persones van desaparèixer. Sense. En dos mesos van desaparèixer tot el que fan. Es va l'estat d'una hora, doncs, les resolucions van acabar. Per si li van escolar el 40, ara gràcies al senyor Obrí, cobrir el 35, i això no m'agrada. No ho van fer que s'han fet així, França. Tu, efectivament, vas deixar de cobrar 40 i vas cobrar el 35. Però el 40 t'acabava de reduir 5 hores de feina. Aleshores el govern francès va considerar que tu et converties en aturat per 5 hores. I tu cobraves 35 hores treballades i 5 hores com a aturat. Evidentment, si fas com a aturat mai es cobra tant bé com les 5 hores treballades. Bé, doncs què vas pensar? No vas pensar a cobrar el 40 a cobrar el 35. Vas pensar a cobrar el 40 a cobrar el 30 i mig. I què més vols fer que tu fos sola de la feina? Que no el 40 et cobris 30 i mig. Quan era que no hi ha cap tipus de feina, ara, de no tenir una cap, passa a cobrar 30 milions i mig. Els asseguro que això és la millor solució que hi pot haver. Per altra banda, si vostè se'n recorda de les novel·les que escrivia en Carles Dickens de la Revolució Industrial, tindran un present que en aquell temps, aquells també que ho es veia en la terra fosca del principi de la Revolució, treballaven jornades de fins a 16 hores diàries. Amb el pas dels anys, se pot treballar de tots. Amb el pas dels anys, se pot treballar de tots. Amb el pas dels anys, se pot treballar de tots. I ara, tot i que se treballa allà, es diu que se treballa amb ells. Molt bé. I qui som nosaltres per entrar a la llista? Perquè no podem passar a la 7, perquè no podem passar a la 6, perquè no podem passar a la 6. Jo a la facultat sempre els dic als meus alumnes. Ara no jugues, buscareu feina. El dia que us jugareu, us asseguro que no treballareu més de 4 hores al dia. D'aquí 40 anys no es treballarà més de 4 hores al dia. Les jornades laborals s'han d'anar a dormir. I això tenia en aquesta direcció. Qui ho pot fer-ho? Com t'ha d'escoltar? Això ho pot fer-ho? El govern. Que no pot fer-ho tot meu. Jo tenia un antic alumne que pobret sempre venia la de tot l'Iscri que mai trobava feina. Un dia la meva vez a l'Iscri em va dir ja no feia. Ah, molt bé, si per quina feina ets. Home, saps el folí de tindre algun any? Sí. Aquest va tenir sort i va trobar feina de seguida. Però, volia fer un màster un any i mig. Li va dir a l'amo si podia repartir la jornada, cosa que volia fer l'amo, va dir que sí, però no podia fer-ho. I ara, doncs, ell fa 4 hores, ell fa el seu màster, jo faig 4 hores i dic que no anirà a fer. Perquè vas per repartir això. Però si cal, un altre exemple que em va carregar a tot el món. En aquella crisi anterior, que a vegades també és la crisi del Catòlic, als anys 70 i 80, concretament, a l'any 83, vaig anar a Guipúscoa a visitar una petita població de Guipúscoa, que es diu Mondragón, com potser vos ho sàpiga. Té hasta un gran transplant educatiu molt important. Una empresa enorme que es dedicava en aquell moment a la fabricació de les cuines, que potser vos les coneixen que es deien favor, però les cuines bastant guardades. Què em van dir? Nosaltres aquí tenien 35.000 treballadors, però com que estaven en època de crisi, no tenien feina pels 35.000 treballadors. I la direcció de l'empresa tenia suggerit de despedir 5.000 treballadors. I de passar d'una plantilla, 35, a una plantilla de 30. Però els treballadors van dir, escolta, això és una operació, eh? Aquí no va marxar ningú, hem de seguir tots 35.000. La direcció de l'empresa va dir, d'acord, seguireu tots 35.000, però seguireu un any, perquè d'aquí un any això es va acabar tot. Els treballadors van dir, home, no, aquí tens una altra solució. Si tu dius que vols passar de 35.000 treballadors a 30.000 treballadors, és que vols reduir el 15% de la plantilla. Et sobra el 15% de la plantilla. No poden el mateix que dir que et sobra el 15% de la massa salarial. El que has de fer és reduir-los un 15% de les hores d'una lluitat. N'hi ha en aquest moment de dir, en una lluitat en una sola persona. El tema laboral s'ha de prendre d'aquesta manera que existeix. I ja una petita nota per si dues petites notes per acabar. La següent, amb menys de dificultat econòmica. El que no es pot fer de cap manera és gastar diners inútilment. Jo els asseguro que hi ha una manera molt clara de gastar diners inútilment. I es diu despesa militar. I no dic jo, perquè soc un pacifista de justícia i tal. No, fa 15 dies, el segon del Ministeri de Defensa, el que ve darrere de la senyora Chacón, va fer les col·leccions. Potser perquè l'home està afectat tot, perquè el clau, no sé si és per ser la Rosa i la Carroa. I què va dir això? Doncs jo li dic, tres moments, durant els últims anys, hemos comprado armas que no necesitábamos con dinero que no teníamos. Textualment, no sé si la regulació que tenia el senyor, durant els últims anys, hemos comprado armas, en llibertat d'un gent que no veu, però hemos comprado armas que no necesitábamos con dinero que no teníamos. Doncs posa,
assumir el govern? Ja ho fixa l'estat, 1.300 milions d'euros. No tenim 1.300 milions d'euros per cuidar els cotxes. Però jo no, sí que hi havia 1.300 milions d'euros, sí que hi havia sigut aquest any, per què? Senzillament, perquè Espanya pugui seguir participant en la fabricació d'un avió de comunitat. Per això sí, per fabricar un avió de comunitat tenim diners, per pujar les pensions, no. Un avió de comunitat que Espanya no construeix totes l'aigua, ja no és el qual, és un avió de comunitat que Espanya construeix conjuntament amb Alemanya, Anglaterra i tal. Fa 5 o 6 anys, el que era primer ministre d'Alemanya, us va suposar que es deia Schröder, va fer unes declaracions i va dir, per poc que jo pugui, millor que l'Alemanya deixi de participar en aquest avió. I penso que ho per dues raons. Primera, perquè aquest avió, no vol dir arribar a aquesta sèrie d'avions, aquest avió és crisi i en segon lloc, perquè és un avió que es va dissenyar per atacar la Soviètica, però la Soviètica ja no sé, no és broma. La dia si no, en el nivell d'aquest país. Al cap d'això en més, el senyor Joan de Caix el discurs i deia, si això ja volia, ja marxa d'aquest projecte. Però, banquers, industrials i militars no em deixen marxar del projecte. Escolta, qui governa la democràcia d'Alemanya? El primer ministre escollit pel poble, o els banquers, els industrials, els militars, no tant pels civils, governen, tant escolta. Aquí a Espanya mai ens hem dedicat a donar aquest projecte, una vegada que ens ho deixem, allà hi som. Però, tot i que allà hi som, malgrat tot aquest projecte ens costa molt diners, 1.300 milions d'euros per any, que és el que es podria pujar als eleccions. Però, 1.300 milions d'euros, dic que per nosaltres som molt, però el projecte és una part petita, perquè els alemanys, els anglesos i els italians paguen més que nosaltres. 1.300 milions d'euros només suposen el 13% per projecte. L'altre 87% va agarrar els altres projectes. Com que només financem el 13% del projecte, només fabriquem el 13% del avió, en concret, la cura i la bascara. Si vostès també ho fan, que a Itàlia, que dic que l'Ala de l'Ala, ens van preguntar a l'Ala de l'Ala, si l'Ala està o no serà, i el Ala els digui que no, que el Ala de l'Ala es va estudiar la demà. I no podem entrar en les crisis, tenim limitats per entendre's a veure amb les barres. I acaba un bon tema que sí que és de drets humans i molt important de drets humans i que ho volia deixar al final. El que no podem mai pretendre és que aquesta crisi la volem carregar damunt de les espatlles dels immigrants. No tenen cap culpa. És la solució simple, fàcil, senzilla i tot. Dir que la culpa la té d'on. Ni pensar. Primer, hi ha una raó moral que penso que hauria d'estar per l'altre, que és que aquest planeta és el nom i la veritat de l'aigua rei mundial. Però un cop assumit aquest principi, hi ha punts de principis tàctics i de moria que sigui, és possible que algú s'hagi volgut expulsar els empleats, altres i marcar pel seu poder. Però si segur que aquí va de dies, hauran de donar-nos. És una raó egoista, però hauran de tornar. Per què l'has de tornar? Senzillament per una cosa que diu l'home molt clarament. Perquè hi ha 4 països al món, que es diuen Espanya, França, Portugal i Itàlia, que tenen les 4 poblacions més envellides del planeta. Allà hi ha més proporció de gent lliure respecte a la gent jove, és en aquests 4 països. Just per l'imprevés, que pas al Lleida, a Morroc, a Lícia, que tenen molts joves i pocs de gent. Nosaltres, França, Itàlia, Portugal i Espanya, som els que tenim la proporció més gent lliure. I per què tenim més gent lliure? Doncs perquè els que havien d'haver-nos en el seu moment no van néixer, però com vostès recordaran, cap a finals dels 60, començaments dels 70, i sobretot dels anys 70, es va acabar allò que es deia el baby boom, el boom de la natalitat. I tots aquests que havien d'haver nascut, doncs no van néixer. Doncs avui en dia, allò que s'anomena la piràmide de data, que se'ns ofereix, no és una piràmide com antes de les piràmides, com antes de les piràmides. Ja que vas, a baix de tot, ja els que acaben de néixer, els 10 anys en falta un, els 20 anys en falta un mes, els 30 anys en falta un mes, els 40, els 50, ja no es va arribar al 100, pràcticament, no hagués dit. Excepte que sigui un senyor de Menorca que va arribar al 114 i vivia allà de munt de la mirada. Però, no va ser en general. Doncs la mirada és així. El que passa és que la nostra mirada, com vostès saben, és així. La nostra mirada és així. Hi ha un jurat, hi ha un jurat al mig d'aquests que no van néixer fa 30 anys, que ara, gràcies als pisos immigrants, s'ha tornat a tindre la mirada. Això no ho vol dir?
I quina és l'element que es fa? El més important de tots, el que correspon a la segona edat. La primera edat és l'estudia, la segona edat treballa, la tercera edat és això. I allà on es fa el de gent, no és ni el que estudia ni el que està llibada. Es fa el de gent allà on treballa. Un país amb el de la gent allà on treballa no funciona. Per tant, aquest forat que tenim l'hem de cobrir. El cobrirem amb naixements? Difícil, perquè la cabana costa per això en 10 anys, no en 30 anys, no hi ha de cobrir això, no hi ha més de reclar. Aleshores, l'única possibilitat que cobrir aquest forat d'un és, doncs, hem de fer-ho amb gent de l'hora. L'ON ho té estudiat, i els diré més, ho té publicat. A l'any 1999, estudi de l'ON sobre la població espanyola. Què diu l'ON sobre la població espanyola l'any 99? Que falta això. I que ells calculen que per cobrir aquest llei que es falta, Espanya necessitarà, des de l'any 99 que es permetrà l'estudi, fins al 2015, l'arribada anual de 155.000 immigrants. I si vostès miren les dades de quina immigració hi ha a Espanya, des del 99 fins al 2008, s'ha fet l'estudi per la crisi i tot es va restaurar, quanta gent havia vingut a Espanya del 99 al 2008? 152, 153, 155, 154, 158, per any. L'estudi de l'ONU, més que un estudi, va esdevenir una pròxima. I és veritat que ara, des de fa dos anys on tenen, i que va com van les coses, però les coses estan molt tirant. El poble que no passa, una cosa que acaba de recordar, Caixa de Catalunya, no Caixa de Catalunya, Caixa de Pensions, amb un procés d'estudi. Que com tots aquests que vinguin de l'any 2004, el dia que sortim de la crisi, sigui 2015, sigui 2014, sigui 2016, fins al 2030, Espanya farà falta inexorablement l'arribada de 250.000 immigrants al Parlament per eliminar la nostra pirata de població. Si no, ens jugarem els endanys i farà la mort. No hi ha una cosa que no està en fons la qüestió de solidaritat, que si és una qüestió de policia. I encara una altra data. Que el senyor no va correr per mi, per aquí, que li posa molt nerviós, perquè jo ja tenc l'ara, i hi ha un partit que es diu la de Roma, Catalunya, que va correr amb un to dient que nosaltres, des de Catalunya, anem donant tots els indignats. D'aquest senyor, no comprendria aquí informes, perquè els informes li vull gestionar al contrari. Presidència del govern, fa molts anys que treu d'aranys i fa públiques les dades sobre balanç fiscal de la immigració. Què vol dir això? Diners que porten els immigrats a les altres públiques, diners que s'emporten els immigrats a les altres públiques. Quins diners s'emporten els immigrants? Aquest tipus d'ingressos. Primer, si treballa en dinero por eso, A, cotitza la seguretat social, B, paga l'IRB, que s'ho fes per tot l'arbre, i C, tants i deu, com si no queden de més, paguen impostos indirectes quan fan fora el llibre, o la xina, o la xina, o la xina, això és el que ells es donen a nosaltres. Nosaltres que els donem a més? Escolarització, serveis educatius, per exemple, és el mateix, serveis sanitaris, serveis socials, ajuda a l'habitatge, vendes menjador, places de guarderia, bosses de llibre, etcètera, etcètera. Quina és la salva d'aquestes dues coses? Cada any de nivell públic, cada any de nivell públic, 6.000 milions d'euros a favor nostre. Si tenim en compte que a Espanya vivim 55 milions d'habitants, vol dir que cadascú de nosaltres, cada any, via pressupostos de l'Estat, rebem un regal de la immigració de 105 euros per cap. Dades a tota la taula. L'altre podria ser una magia, si s'hi ha arribat aquest cotxet de cada dia, que és obligat, però tot l'altre, dades a la taula, nosaltres, fa molts anys, rebem anualment regals econòmics dels immigrants. Ja dic, no els hem de rebre que ens facin regal, hem de rebre que hem de tomar, però de tot allò hem de saber que ens han regalat. I en resum i els comptes, la immigració és un tresor, ens fa regals. Però el regal més important no és el regal econòmic, el regal més important és el regal cultural. Perquè totes les nostres cultures no són el nostre oprim de les migracions que hem anat fent. Jo soc català, em sento català, estic orgullós de ser català. Però els puc dir que ser català no era regal de dijous. Ser català és ser una mica fenici, és ser una mica cartaginès, és ser una mica grec, és ser una mica romà, és ser una mica jueu, que sigui una mica de l'Islam, que sigui una mica andalús, que sigui una mica gallet, que sigui una mica ecuatorià, que sigui una mica madrini, que sigui una mica tots aquests que ens han anat visitant a cada l'estat. Si no, els imposo un petit torner.
Com vostè sap, un dia trist tindrem un pont perquè es posarà el producte i per tant podrem tenir alguna solució. Facin, sisplau, una llibertat de tornem per Catalunya. Primera dada, com que això està partit de la pista, s'agafa una desvallada i es presenta fins a Girona. I quan hi ha una Girona, pregunta a l'oficina de turisme què és el que cal visitar i que els responen al CAE jueu i als bancs àrabs. No, visiten el CAE jueu i els bancs àrabs. Sortint de Girona, però que no els hi queda gaire lluny, se'n van a la Bisbal, on hi ha la principal de la Bisbal, que els podran reservar. I quan vulguin saber que és això de la Cerdanya, veurem que els llibres ens explica que és una dansa d'origen bizantí que va emocionant pel Mediterrani, que només va convertir en el Cirtati aquest, que allà de l'Antoni Cuina, allà del Salvador, i que ens endavant és de l'Ibut, la nostra estimada dansa, que es fa, i és que es fa. Molt bé, què haurà fet? Cant jueu, quants àrabs, dansa bizantí. Amb tot aquest enrol, més el viatge que porten endarrere, ja se'ls deia l'hora de dinar. Aleshores, ja dinar. I què els donaran? Home, amb el temps que corren de mostres a tota seguretat, turrons i vermells. I què són els turrons i vermells? Una de les vostres dades de tota la dia. Vagin vostès a Marroc, demanin un cop, i per un parellet i veiem bé, molt bé. Vermells, vostres dades. Cat jueu, encara, tant se dins de dia, vostres dades. Però el gran mitjat és prop que hagin begut. I a la veu que la seva folla de plana pujarà a mi. Segur quan es veuran obligats a formar una retina amb cinta de Catalunya. I quan un munt del diccionari, que és això de la retina, però crec que és un corrent típic de Gregòria, que és el nostre equivocat, que és la part asiàtica de Turquia. I quan tots vostès amb la seva retina catalana, que no hi ha que es turca, se li anaran moltes per Catalunya, que per estar convidant de remembrances catalanes i controlables, com és el monestir de Montserrat, on no es tindran que la deixes nena, encara que sigui molt fruit per les nenes. I aleshores, ja que no ho sé, voldran acabar la seva jornada, a l'autor, indubtablement més estimat pel 95% dels catalans, que no passa de cop al nom. I què és el cap nom, si no l'estat d'un equip que va tenir un suís, que seria jo en Tampa? I era el qual, fins fa dos anys, se'n va tornar a l'entrenador de Jaume. Però els jugadors que són argentins, brasilers, holandesos, camerunesos i ja no es penis. Això és el que tenim des de Catalunya i això és el que tenim el que vulguis mirar aquesta tarda. A mi em sap una mica greu, perquè això és veritat, que des d'aquest punt de vista
il·lícitos, el frau fiscal són il·lícitos. Però tindria una pena que em dubti fa una mica de por. És que tota la nostra vida que havíem donat. Sabien si ara veiem restaurants, i ja ho fan. I aleshores, a mi em fa una mica perquè encara tinc allò que una mica de remoi de la llibertat personal. Potser és un tema d'on, però encara hi ha. I ja que has dit això, aprofitaré per explicar un exemple. Jo he dit dos exemples que em van quedar gravats tot l'any. L'any 1991 jo anava amb tres companys meus de visita a Perpinyà. Cap dels tres companys es deia que era tu, eh? I va arribar el moment en què per anar a Perpinyà havia de travessar l'any. A més, era l'any de gens, l'any 91, no es feia res de control, però sí que hi havia un guàrdia, ja no sabia que les perites, que havia els cotxes que passaven. Quan va passar el nostre cotxe, el guàrdia no havia de fer així, va fer així. Els quatre que anaven dins el cotxe ja va imaginar perquè el guàrdia havia canviat d'actitud, perquè els quatre que anaven dins el cotxe eren perduts. Esclar, un cotxe que va treure per l'ús, no és el mateix un cotxe, la senyora va tenir dura, i tot és molt bé. Ens van parar. Ens van donar la identificació dels quatre, i el tema se'ns va complicar molt, perquè dels quatre per l'ús, un, a més de ser per l'ús, era basc. Esclar, quatre per l'ús, un basc, la situació es devenia per l'ús. Aleshores, els tres ens van deixar anar al cotxe, i en el basc li van dir, ell, va estar 10 minuts d'aquell carinyo que tenen allà i quan va sortir va preguntar què t'han dit. Diu, no, només van demanar el DNI, van declaixar el DNI a la pantalla de l'ordinador. L'ordinador l'any 90, que era una cosa, diu, i va sortir la meva fitxa. I el guàrdia diu, sabe que vostè està fitxat? I ell, que li diu, som jo, perfectament. Es va fer tot, diu, que està fitxat. I jo, quan em ve fitxa? I el guàrdia, que l'havia estat equivocat, perquè no m'agradaria mai, i estava en la memòria, i ell s'ha fitxat per mi. I en 1974, estava en l'any 92, vostè ho ha de tenir en Madrid en una manifestació en favor de l'amnistia pública. I ell em respondre, ell, esto por escrito, i mañana vostè i tota la policia espanyola estaran en el Tribunal Constitucional. Perquè, com segurament ser, quan es va obrir la Constitució, va quedar clar que tots els antecedents policials del país quedaven doncs no, 14 anys més tard, no n'hi havia més de les entorrades, sinó que aquest senyor des d'un granit de la Junquera podia llegir això. Però què no passa més que això? Jo tinc un amic, un bon amic, que té una neboda, no una filla, no una germana, no una dona, una neboda, casada als Estats Units amb una nord-americana. Aquesta noia, que casada amb una nord-americana, va esdevenir nord-americana i treballava una empresa. Un dia va haver una convocatòria d'oposició. Com que era el Vaticany, tenia de presentar-se, es va presentar a l'oposició, diguem-ne, per ser funcionari. Va guanyar la plaça número 1 del concurs. I va al cap de 24 mesos, li tocava anar a l'oposició de la plaça, li van dir, mira, la plaça serà el número 2, no serà el número 1. Expliqueu-ho, no t'ho podem explicar. Ella va anar al pedir grup d'advocats que li fessin investigació, i ara no fa gaire després. I hem donat el resultat del perquè no podia ocupar la plaça de la que havia guanyat el congrés. Perquè el seu oncle, és a dir, el meu amic, fa 30 anys havia estat empresonat per a un franquista. Si ara fa 30 anys el teu oncle havia estat empresonat per a un franquista, no pot, jo crec que sí, perquè hi ha un moment, doncs resulta que ara tu, com a neboda, no, neboda, no tinc. Fica a mi això, que tens tot el rol del món, a mi sembla que sí, que s'ha produït els dies que hi ha de casa. Però ens faríem un tracó, però en tot aquest cas no ho sap. Ara, des del punt de vista, això, per això, que no hi ha res a casa. Bueno, jo volia donar les gràcies perquè la teva realitat, la veritat és que és una setmana que era molt i estic sencer de retingut. L'únic que et volia preguntar a la prova de les eleccions i clar, per la manera que tu planteges, la gent que d'alguna manera són de gent de carrer que tenen certs valors, demanar als polítics a demanar-los que es desvinculin d'alguna manera d'aquests poders que tu situes que els tenen una mica agafats. Què podem dir? Mira, en aquest moment i perdoneu la claretat amb una correta i que ningú s'ho pregui però una pura convidada
vull demanar dos dies, no tinc inconvenient per privar, i que ningú que em digui que jo ho hauria dit ja. Primer, s'ha d'anar votant. Aquestes coses que un vaig veure amb els que simpatitzo molt, que són els acampats, no sé què, i que van dient que s'ha votat, no. Els que tenim una certa edat i que donen efectisme no podíem votar, tenim una qüestió fan dur i hem d'anar votant. Penso que s'ha de fer. Això primera qüestió. I la segona qüestió és a qui es farà votar. Doncs ara jo us respondré la meva opinió. No pateixo ningú té perquè ho hauria de dir en cap cas. Però ja com a soldat, jo penso que s'ha de votar i votar partits petits. Votar partits petits. Que potser seran grans o potser no. Però en cas que estiguem en els anys, que vegi que no. Això és una opinió. Home, el petit que no sigui la forma de votar. Y nos ha hecho pensar, pero es la primera vez al final, es que me hacía ilusión hablar con ustedes y también agradecer el hecho que nos has hecho pensar y sobre todo ser crítico sobre la banca y también sobre todo el tema de la inmigración. Yo también quería hacer una pregunta sobre la prensa, porque usted empezó la conferencia hablando sobre los grandes medios de comunicación y sobre todo lo que he escuchado es como usted es como crítico, ¿no? Como los grandes medios y dentro de vuestra conferencia he escuchado siempre haciendo referencia a he leído en la prensa. ¿Qué prensa tenemos que leer? Diaris que més mal no llegeix. Quines? La nostra, més mal no llegeix els amants. Es diuen ABC, Gaceta de los Negocios, La Razón, El Mundo, tots són un desastre. Després hi ha altres, que mira si ho llegeix o ho deixes, no fan cap mal. Pots dir un diari de Marrona, pots llegir un periòdica, pots llegir avui, pots llegir coses d'aquesta manera. Després hi ha dos, que no és que siguin bons diaris, que no ho són. Però que no m'ho ha pronunciat, és a dir, la memòria del país. I més recentment, hi ha molta força en el públic. Jo penso que aquests tres són diaris que poden acabar de fer una bona informació. Però cal seleccionar, perquè no et pot dir el Guàrdia, no et pot dir el Bull, no et pot dir el Reis, doncs és veritat, ni és tres, ho pot dir. Però jo penso que la memòria del país té molt de drets. Però encara que sigui molt de drets, té una cosa que tenen pocs diaris, que és corresponsal. La Guàrdia té un senyor, que és de Molins de Rei, que es diu Tomàs el Coderro, que fa 35 anys que viu a Vellins. Aquest senyor sap tot el que passa a Palestina, tot el que passa a Oviedo, tot el que passa a Síria, tot el que passa a Jordània, i en sap un senyor. I llegeix les informacions sobre el proper Orient i deixa d'estar el país que tu agafa d'altres agències que li arriben. Aquest senyor de primera mà, independentment d'això, el Guàrdia Militar, això és molt gros. Però, de totes maneres, de vegades, han de funcionar bé els diaris. I l'altra cosa, amb la informació, no hi ha els diaris, que segurament els diaris és com millor diari, perquè els cossos són pitjors que en televisió. I per tant, jo diria que aquí el problema que tenim és que s'està aplicant aquest principi, que ja feia servir els romans, que per tenir la gent contenta, en deien pan i circo, que menja una miqueta, no gaire, que estimaria massa, i els fem circo per aquesta. I aquí nosaltres estem molt ben incapaços d'això. Què vol dir que passa això? Vull dir que l'últim març hi ha Copa de l'Ombra. El dimecres hi ha la segona part de la Copa de l'Ombra. El dijous hi ha la Copa de l'Ombra. El dimecres, mira per on hi ha res. El dissabte hi ha un permís d'avançar el diumenge. El diumenge hi ha la Lliga pròpiament dita. El dilluns no hi ha res. I el dimarts torna a començar. En el qual últim hi havia dos dies a la setmana que eren divendres i dilluns, que no hi havia com a futbol. Amb el qual, aquells que pensen per nosaltres han decidit que vols que hi havia venit un gol, ens tancaven la casa, ens posaven a llegir un llibre o feien coses poc convenients. I
I aleshores van decidir que més volia demanar una lliga de futbol professional que programés un partit, penso que és de segona divisió, els divendres, i un programés un altre, penso que és de primera divisió, els divendres. I així tindríem els 7 dies de la setmana per a mitjans del sol per aconseguir amb rapidesa la nostra investigació total i total. I si encara no és que quan veu els jugadors un dia fan vaga o un equip el pot eliminar o alguna cosa d'aquesta manera, podria quedar un petit resquici sense futbol, ens van inventar dues coses horroroses. Una, que es diu Telecinco. I l'altra, que es diu, ja no em descap perquè, com es diu aquesta, Intervenir. Ja, en la meva nota, ja ho veus. I cada dia hi ha una possibilitat de dir que ja s'ho veu. Com que la cosa s'ha allargat, jo penso que podem. Hi ha una altra cosa, jo crec que potser optimista, quan dic de la vida que és rar, i que falta gent treballadora, però resulta que no tenim feina. I potser, pensant en un llibre, perquè potser es veu una sortida, però jo no hi ha cap sortida, com està tot. Llavors, tot aquí de gent que diu que els necessitarem, es posarà a mi, és que són dos moments diferents. Un és el moment actual, el cop de dos moments, no sé si hi ha, no hi ha temps. Però és que hi ha una solució, que ja l'he dit abans, que és que això, independentment que hi hagi un dia d'això, no podem dir perquè hi ha 5 milions de persones que hi ha de tenir feina. Per tant, el que faré és, com he dit abans, passar de 10 hores o de 8 hores a 7 hores, jo que ho tinc aquí, ho podré fer, en el moment actual. I aquí uns anys, que és quan es donarà de debò, parlant de la meva vida, que llavors no serà nou. Però és que cada dia més, suposant que algú diguessis que ens fa falta, hi ha una cosa que tots els sociòlegs estimen així, que és que fins i tot si hi ha aturats, hi ha feines que els de casa no volen fer i que no els poden fer. A la ciutat de Barcelona, aquí no hi ha d'haver escàs d'altes, però els hi la ciutat de Barcelona. Si un té un pis, un setè pis, i no té sensor, i vol una bombona de votar, o li puja un pati o no li puja ningú. Això em penso que és una cosa que ja està clarament definida. Per tant, encara que hi hagi unes certes dimensions de tu, sempre farà falta. Sí, el que passa és que, clar, no crec jo que pugui ocupar això perquè hi hagi hores. És perquè no s'ha de fer la història. Sí, però no, se'n va molt bé, no l'hem compartit. Perquè no l'hem compartit, perquè és culpa nostra. Això és culpa nostra, que som massa egoistes. És que el problema és que som massa egoistes. Perquè ara tornàvem a les migracions, i ara veig que el que és una barbaritat. Però sí que és una barbaritat, però la dic. Imagina't-se que ara viguessin a Espanya 50 milions d'immigrants de nou. Completament inconcebible, que mai ningú s'ha imaginat i ningú podia entendre. 50 milions d'immigrants. Quanta gent viu a Espanya? Però quants estrangers viuen a Espanya? 5 milions. 50 que no arribarien i 5 que tenim, 55 milions. Quanta població d'Espanya? 55 milions. Imaginem-nos que la nostra activitat no pugés gens ni mica. Si doblem la població i l'activitat no pugés, que vol dir que disminuïm la renda, disminuïm la renda. En aquest moment, qualsevol de nosaltres, de fruit, té uns ingressos i unes capacitats de compra que són 85 vegades més gran que les d'un bolivià o que les d'un senegalès. Com que disminuïa la legalitat, només tindríem una capacitat de compra que seria de 42 vegades un bolivià o 42 vegades un senegalès. I ens hem de negar a tenir una capacitat de compra de 42 vegades un bolivià o un senegalès perquè ara tenim 85. Tot i que tindrem 42 vegades més vells, més capacitat de rivals, encara ens queixarem. Però segur que vingués i va de 1.500 de vius. I l'altre és turista. Que trobem de sortir d'aquesta vegada. Ara, dues coses. Anunciar-vos que el pròxim acte serà l'11 de desembre. Farem la presentació de l'agenda, que ja en tenim algunes, si no voleu comprar l'agenda nacional-americana, que cada any la distribuïm. I el desembre ens vindrà, parlarem sobre l'agenda, perquè per títol Bon viure, bon punt viure. Aquesta agenda està... va començar a fer-la, la Pere Casaldàliga, i bé, molts escrits, i així. Llavors, el tema del dia 11 serà la força de la pobresa, i serà la dignitat dels pobres de Chiapas, en el que ens parlarà Romà Fortuny. Ell és del grup de drapages de Mous, de Sabadell, està al primer, al marxar cap a Chiapas, està al marxar cap a Chiapas, i el temps aquí. Llavors, ells ens parlarà d'això. També és un grup dels capellans.
Llavors, no ho tinc comunicat avui, sincerament del meu grup, que ara no sé res, no ho he llegit aquí, aquí. Es diu comunicat d'escriptura de ningú sense menjar ni habitatge i és una nota de premsa del col·lectiu de Reparats Obrers dels Països Catalans. El col·lectiu de Reparats Obrers dels Països Catalans, que viu els sofriments diaris de les persones que estan patint més fortament les conseqüències de la crisi, reunint-se a la Selva del Camp en la seva 34a trobada anual, vol expressar la seva protesta més ferma davant la progressiva destrucció dels drets socials i laborals, concretant amb retallades de les prestacions. Per exemple, el programa de la renda mínima, IRMI, i les retallades en ajuts als menjadors escolars. Són moltes ja les famílies que no tenen cap ingrés. La mateixa Conselleria de Treball ha manifestat que, en un breu termini, el 70% dels que tenen subsidi d'atur es quedaran sense. Paral·lelament, els beneficis de les grans empreses s'han augmentat un 20% i no s'ha pres cap mesura contra el permanent frau fiscal fixat a Catalunya en 800.000 euros. D'aquesta manera, la crisi recau fonamentalment en les classes populars. Davant d'aquestes dades considerem immoral qualsevol retallada de les prestacions socials i irresponsables els polítics que no prenen les mesures necessàries per aturar-ho. També demanem responsabilitats penals per als professionals que tenen sous obscens i que han rebut indemnitzacions milionàries o pensions vitalícies en deixar entitats financeres causant elles mateixes en part d'aquesta crisi. Demanem, en canvi, que es posin les mesures econòmiques i legals necessàries per complir el que diu l'article 24.3 del nou Estatut de Catalunya respecte al salari ciutadà. Cap ciutadà sense menjar ni habitatge. Finalment, aquest col·lectiu són sacerdots. Esperava unes paraules de denúncia o protesta per part de la nostra jerarquia. Contràriament, davant les properes eleccions generals, la Conferència Episcopal ha fet pública una nota en què no té present la realitat social i, en canvi, condemna l'exercici d'alguns dels drets democràtics reconeguts i exercits que ja estaven des de la Selva del Camp, 6 de novembre de 2020.